A més de les neveres elèctriques i no de gel, de telèfons mòbils i no penjats a la paret, de tenir televisors en color i no en blanc i negre, i de tenir banys com cal i no comunes o palanganes per rentar-se, sobretot a pagès, a partir d'ara les fotografies són en color i, posteriorment, digitals. Casament del Josep Om Puig, de Cal Armengol, amb la claustre Sala Sala, i la va anar a buscar a l'Hostal de Fontelles, a Bergús, al costat de Cardona. En Josep Om està signant el compromís. Serà la signatura bona? Els nuvis es miren als ulls. Per la foto, esclar. En Jaume recorda una conversa amb en Josep quan començava a sortir amb la claustra, a prop dels Horts dels Pins, i li explicava que es casaria amb ella. Us estranya? Era molt guapa. I de tals pares, tal filla, la guapíssima Eva Om Sala. I la família al complet. L'Eva, el Miquel, la Mariona i la Carlota. Aquí tenim la Mariona. I aquí tenim la Carlota. Casament de la Dodo amb en Carles, Bages Moral. Aquí la Dodo enmig dels pares. La Dodo enmig de la Mati i en Jordi. La Dodo enmig d'en Jaume i en Carles. La Dodo amb en Carles Camprubí Soler, el pare de la núvia. El pare porta la núvia, la Dodo, a l'altar. La tieta Maria i el tiet Carles. Aquí estan esplèndids. Aquí tenim la Mercè, el Josep Maria Vall d'Oriola, la Claustra Sala i el Josep Om. El Lluís Forcada i l'Anna amb el Jordi i l'Anna petita. I tots els casaments s'acabaven amb un puro pels homes, no sé per què. Aquí tenim el tiet Maties, la tieta Maria Teresa, la tieta Ana Mari i el tiet Ramir. Ei, que ella no era la núvia! Tiet Ramir, qui és aquesta noia tan guapa? Ah, és la Cris, i fou el casament de l'Àngel. Aquí tenim el Júnior i la Maite. Maite, aquests llavis diuen bésame, bésame mucho. No direu que no. Tots dos van fer un bon equip i van portar la botiga Om de Viladomat, Aragó. Parella eixerida, oi? La Maite amb el seu fill, Jordi. Els fills de la Maite, en Jordi i en Marc. Quina parella! S'estimen de veritat. I la Maite cada dia més guapa. I què en dieu del noi Martini? I la Carmen i el Maties, quina compenetració! Quanta tendresa! Bons germans. Aquí tenim en Carles i la Núria Om Camps. Estan guapos, oi? La Mati amb el fill de la Dodo. Els nouvinguts són una bombolla de felicitat. I quan creixen, esdevenen una petita revolució. Casament de l'Eva amb el Juancho. L'Eva i el Juancho. La parella amb els seus fills, la Maria i en Joan. Sembla que els agrada sortir a les fotos. El Juancho amb el Joan i la Maria. L'Eva amb el Joan. Quina foto més guapa de cosins. Us hi trobeu? Casament de la Matilda Camprubí Om,
amb en Ramon Amorós Macau. La núvia amb els germans. La Mati Camprubí amb en Ramon Amorós. Els Amorós venen de l'Albi, de Tarragona. La Mati amb els pares. Aquest és el Jordi Amorós Camprubí, fill de la Mati. Casament del Jordi amb la Mònica Sòria, rodejats de la família. Què us hi trobeu? Nadal enamorats, només hi falta la Mati i el Ramon, que eren a casa dels consogres. La Maria Om amb la Maria Camprubí i la Dodo Camprubí. El cosí Jordi Camprubí Om amb la Mònica Sòria Villegas i la Maria Camprubí. La Maria Camprubí Sòria. I la Gina Camprubí Sòria, la petita. La Maria i la Gina. La Maria i la Gina. Típica foto de la Dodo Camprubí fumant. Casament de la Sandra Garcia Om i el Carles Baños. A la dreta, el tiet Pedro i la tita Anita. La Sandra carinyosament fent un regal al Jordi Amorós. Tots somriuen. Casament de la Sandra i del Carlos amb en Lluís Forcada, l'Anna Om i en Ramir Om. Els dos fills de la Sandra i el Carlos, l'Oriol i l'Elisa. El Víctor amb la Clàudia. L'Oriol, la Maria, l'Elisa, en Joan, la Martina i la Clàudia. No falta ningú. Menjar familiar. Pares, fills... Salut, família! A banda i banda, les dues guapíssimes Anna i Mercè Om viuen a Moià i a Igualada, respectivament. Al mig, en Jaume Camprubí. La Mercè Om rebent un reconeixement a l'escola de dansa on treballa. I aquesta és la seva amiga inseparable, Nica. Recordeu la tia Justina Om de Calcatot? I el Feliu Tarrés, de Calcatot? Aquesta fou la seva dona, de Carme. I van tenir 4 fills, el Josep, la Carme, l'Assumpta i la Nati. A la foto d'abans hi falta l'Assumpta, doncs aquí la tenim, amb la Nati. Ningú no dirà que la Nati de Calcatot no té alguna cosa especial. No direu que la Nati no és glamurosa. I diu que no és fotogènica. De Serramitja tenim en Ferran, net de la tia Justina, fill de la Sisqueta, i té una germana que es diu Dolors que viu a Moià. Aquí tenim la Sisqueta amb el seu marit i la Dolors en braços. En Ferran de Serramitja, rodejat d'aquestes 3 belleses, la Modesta, la Judit i la Raquel. Aquesta fotografia és plena de tendresa, com mimen el pare. L'Àngels Camprubí, fill de la tita Matilda, viu a Holanda. Els Om Bagé, els 3 mosqueters, todos para una y una para todos. L'Àngel i el Ramir, sempre rient. La Cristina i l'Àlex, tangueros, ho fan bé, oi? Si els trobeu, teniu premi. La Cris Om es va casar amb el ballador, amb
amb l'Àlex Pérez. Quina parelleta més jove. I la cigonya va venir de Madagascar. I van tenir aquestes dues preciositats. L'avi orgullós de la neta, la Clàudia. Quant de carinyo. El Fanam i la Clàudia. I la seva filla ha agradat tota l'afició dels pares. I molt més. En Fanam tocant l'ukelele. Fotografia per a presumir. L'Àngel amb la seva filla Paula. El Ramir o Ramir Aycris. El Ramir Aycris i la Yolanda Prieto fan bona parella, oi? Aquí trobem la Cris, en Fanan, l'Àlex i la Clàudia. Una família per enmarcar. Moteros, d'acord. El Rami i la Yolanda. La guapíssima Mercè Om de Calarmengol, que viu a Igualada. I té una filla, la Mònica. Les dues són fortes i tiren endavant. Us en recordeu de la guapíssima Anna Puig? Doncs va tenir, amb en Lluís Forcada, 3 fills, en Jordi, l'Anna i l'Àngel. I van passar molts anys molt feliços. Aquest era el Jordi de petit, la primera comunió. L'Anna amb un nuvi nou. Ai no, que és en Frank. Les germanes Puig, dia de platja. Amb la Mònica, filla de la Mercè. La flor més bonica del jardí, l'Anna Om Puig. I l'Anna Forcada Om, la petita Anna Om. L'Anna Forcada Om, amb en Marc. Que guapos! Els agrada l'esport i l'aire lliure. Són una família de muntanya. Qui ho diria? L'Anna amb un descapotable. Ai no, que és una bici. Aquest és l'Ian, de l'Anna i el Marc. Aquesta flor és la lluna. En Marc i l'Anna, de nou. Salut! Ei, l'Àngel Forcada Om! No té una cara de pillo? El petit de l'Anna de Moià, l'Àngel amb la Erla. L'Erla és sueca i, és clar, el Nadal a casa és nòrdic. No direu que no fan bona parella. Aquí tenim en Jordi de nou amb en Lluís. Estaven tocant un orgue? Ah! En Jordi i la Sandra. Quanta felicitat! La Sandra, aquí estant, ho domina tot. Aquesta parella també són presumits, oi? I van tenir la Mia.
Jordi Forcada-Hom amb la Sandra i la Mia. La Sandra i la Mia. La Mia s'ho passa pipa. I quins morrets! En aquesta foto trobem la família al complet. Només hi faltava la Mia, que la van encarregar per Amazon. O no? I darrere, fent la foto, en Marc. Esclar! Un àngel i dues Annes. Quin luxe! Tots 5 a la foto. El pare no es veu, però hi és. L'Anna Maria Hom Soto, de Cal Tianet. La Dolors Hom Soto, de Cal Tianet. La Sara Hom Soto, de Cal Tianet. La Núria Hom Soto, de Cal Tianet. La Montse Hom Soto, de Cal Tianet. La Judit Hom Soto, de Cal Tianet. Sí, n'heu comptat 6. Aniversari del Josep Hom Puigmartí de Cal Tianet, amb les seves 6 joies. Les 6 invencibles, l'Anna Maria, la Dolors, la Montserrat, la Núria, la Sara i la Judit. Aquí tenim, de nou, l'Anna, la germana gran. L'Anna amb la seva filla Alba. Vinga ja! L'Alba Morell Hom, guapíssima i interessant. Aquí tenim la segona de cavalleria, la Dolors, amb el seu cavaller, el Tomàs. Les filles de la Dolors i el seu cavaller, en Tomàs. I amb la seva neta, la Jana. Hola, Jana! L'avi enmig de les dues besnetes, la Marta i la Mònica. Aquesta és la tercera del grup, la Montse. La Montse amb la Lona, filla de l'Anna, el seu marit, i en Jaume, marit de la Montse. L'avi porta a la mà un recollidor de bava, per si li cau a l'àvia. Les 3 dones de la família tenen cohibit en Jaume? Una altra àvia feliç, amb la seva neta. I aquesta és una cantant de televisió, oi? Ei, què és la Núria? La número 4 és la més xula, oi, Núria? O potser no. La Núria Hom, amb en Joaquim Marcet. La Núria i en Quim. Família Marcet Hom al complet. Aquestes dues guapíssimes filles, la Irina i la Gina. Del cavall no en sabem el nom. Goiteu com la Sara somriu per sota del nas. Era així? La Sara al seu 25 aniversari. I ho celebren canviant-se de parelles? Que guapos que estan! Aquí tenim la Judit Hom, amb en Jordi Rovira. La família de la Sara no té cognoms, té 2 pronoms. Oi, família? Jo, Hom. Família Rovira Hom al complet. Aquí tenim la Judit amb l'Edgar i l'Eloi, i en Jordi el porten al cor. Festa de blanc. Aquestes germanes s'ho passen però que molt bé. La Montse i la Núria. Aquí tenim la Judit amb la Núria. Una família gran. I sempre de festa, dinar de dones. I una família de calçotades. Aquest és el vostre cosí, en Frank.
de Dinamarca, el marit del Jaume. Guapetó! Amb el típic jersei d'estampat nòrdic. Com tots, un dia va ser jove. Jo el vaig conèixer 2 anys després de la foto. El casament pel jutjat de pau a Sitges, del Jaume Camproviom i en Frank Jensen. Va ser un secret a crits. Aquí podeu veure algunes fotos. Aquí parlava el jutge de pau. Que es besin, que es besin. El primer terme la Dodo, el Carles Bages Moral, el seu marit, i el Carles Camproviom, el germà. Els padrins. No hi va haver arròs, foren 1000 colors. Foto de família. El restaurant a Can Pagès, a Sitges. La Maria hom fou testimoni de boda. En Jordi Camproviom. La que va liar la Dodo Camproví. Els nuvis volien un casament discret. 2 nuvis sobre el pastís, igual que qualsevol altre casament. Aquí tenim el tiet Sebastià a la parada del mercat de Felip II. Aquesta és la foto de la primera cocinada feta al port d'Aiguadols a Sitges. Us hi trobeu? Aquesta foto fou feta a la mateixa cocinada amb tots els tiets i que es va fer a Sitges. Us en recordeu de Provença? Que guapos els tiets! Els tiets rodejats dels nets, d'esquerra a dreta, en Roger, en Maties, la Judit, l'Àlex, en Jordi i l'Edo. I asseguts sobre les cames, el Raül i en Marc. Sols ens falta la Mònica, que estava encarregada als Reis, oi? Aquesta va ser la xarcuteria Om, Casa Maties, d'èxit. Quines fotos més guapes! I aquí la tenim, amb l'Anna Mari en primer terme a la dreta. Tot l'equip al complet i el pare Maties al mig. La guapíssima Núria, quin goig de botiga. La Núria amb el Marc, fill de la Maite. Moments dolços. No convideu? La cosina Mercè, Om. I en tubo, retuvo. I guardó per a la vejez. Però si és una joveneta. La Mercè amb la seva filla Mònica. La Mercè amb la Mònica i el seu xicot. Mercè, la Mònica és una mica bèstia, oi? No, sortides al teatre. Entre xules i xulíssimes. La Mònica, l'Eva, l'Anna, les filles de la Mercè, del Josep i de l'Anna de Ca l'Armengol. L'Anna Forcada Om i la Mònica Valldoriola Om. Mercè, encara creus en els Reis? L'Anna i la Mònica Om, face to face. La Mònica és marxosa. La Mònica és esportista infatigable i dona enamorada. És així, Mònica? Aquesta foto és per a que els homes obrin els ulls. L'Àlex, el Fanam, la Clàudia, la Paula i la tieta Anna Maria. Quin arròs més bo! Família Ombager al complet.
no hi falta ningú. Bé, el pare el portaven al cor. El tiet Maties, ja gran, rodejat dels dos fills petits, ja els coneixeu, esclar. Sebastià Oms Saladic. Maria Om, el 25 aniversari de casament de la Dodo Camprubí i el Carles Bages. Maria Teresa Camps Casaramona i Maties Om Saladic. Demana'm el que vulguis, menys diners, deia rient. Oh, tu i jo hem de parlar de negocis. Ha, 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 ha. La tieta Maria Teresa de Provença. Ramir Om Saladic i Anna Bagé Xeverria. El tiet va pescar aquesta bellesa a Osca. Era apetecible com la xicota de l'Àngel Om Bagé, oi, Àngel? En aquesta festa tots els tiets desbordaven joia. Moment per a la reflexió. La Matilde Camprubí Soler i l'Antoni Anglès Manero. La Matilde, a part de ser cunyada i amiga de la Maria, va estar present en molts moments de la família Om. El tiet Antoni era protèsic dental i procedia de Morella. I la Dolores Om Saladic, la tieta. Quins ulls més penetrants. Què pensaria? Potser pensava en aquesta cosinada. Quin goig de pares, quin goig de fills. L'Anna Maria i la Mercè. Moments de comiat. L'Anna Mari, exuberant. No en parlem del Júnior. Quin tros d'home. Morenassa. Com prenem el sol. La família Joan Om al complet. Que guapos que estan tots. Aquest és en Marc Joan Om. Guapot. Aquest és en Jordi Joan Om. En Jordi amb les dues dones de casa. Festa d'aniversari. Ei, no en direu quants. La Maite, el Júnior i el Jordi. En Marc, la Maite i el Júnior. El Marc mimant la mare. El Maties i la Carmen. El Maties, el rei del mambo. I de les gallines, oques i periquitos. Les tres perles del Maties i la Carmen. Fent castells a la piscina. Aquí tenim la Mònica Om amb el seu xicot. Ei, està tort! La Mònica i el Raül. Família Om Sedano al complet. Perdoneu, això s'ha colat, és de TV3. Ei, no, que és el Raül Om, que és cuiner. El Raül i la Carmen. Ei, però què és això? Un home i tantes dones. Quin èxit! El Raül, sempre rodejat de dones. S'ho creurà com el seu pare quan era petit? Reconeixeu aquest campanar? L'Anna Mari Om Camps, com una estrella de Hollywood. Diuen que menys és més, però en aquest cas... El gosset és el petit, però aquella no hi és, ara és el Xispa. L'Anna Mari
Està feliç amb en Lluís. L'Anna Mari amb l'Àlex i la Judit. Policia, policia! Ei, no, que és l'Àlex. L'Àlex amb la Irene i la seva filla Maret. Que dolça que es veu. I aquí què passa? Ah, és Carnaval o Halloween. L'Anna Mari està orgullosa per la neta? Segur. Aquí tenim la Judit Vidal Om. Quina donassa. La Judit amb els seus 2 fills. És una amazona? O és una model? O simplement s'ho passa pipa? Els fills de la Judit i darrere la Montse. Això és la Dolce Vita. Ei, aquí tenim en Carles Llobet i la guapíssima Núria una altra vegada. Perdoneu, però totes les cosines són guapíssimes. I no convideu? Aquí tenim el Roger Llobet, que és igual que el Carles. O potser més guapo i tot. I aquesta és la seva xicota, la guapíssima Tatiana. Sembla una foto de revista. Ara ja no venen de París. No cal dir-ho, tenen 2 fills, el Martí i el Jacob. Martí i Jacob Llobet, guapíssims. Aquí teniu l'Edu Llobet Om. Els 2 homes de la família. L'Edu amb la Kate i els 3 fills, l'Arnau, l'Agnès i la Gemma. Ei, com estan avorrits, tenen el Plopi i el Tintín. Aquí els teniu. Aquí teniu a tots 3, la Gemma, l'Agnès i l'Arnau Llobet. Quin corrent d'aire! Tanqueu la porta! El pare amb en Roger. L'àvia amb les 2 netes, la Gemma i l'Agnès. I continueu sense convidar? Què celebrava en Josep Om? Anys? La jubilació? O totes 2 coses? 80 aniversari de la teta Maria, a Sitges. El tiet Ramir, la teta Maria i la teta Dolores, en plena celebració. La teta Maria deia, cada dia és un dia de regal. Cada dia que passa ens n'adonem de que és una gran veritat. En Jordi Amorós, la Mati Camproví i el Ramon Amorós a Sitges. Aquí tenim la Dodo i en Carles avui dia. El dilluns de Pasqua celebrant la Mona. Part de la família Camproví Om i Sòria Villegas. Casament del Marc Bages amb la Mamen. Ell és el fill gran de la Dodo. En aquesta foto trobem la filla del Marc Bages, l'Àlex, en braços de l'àvia materna. Aquí tenim l'Àlex de nou. Aquí tenim a la dreta el Litus, el fill petit de la Dodo i el Carles, el Xavi, la seva parella, de fet, i l'Anna, la seva filla. Encara no hem superat que el rosa és per les nenes? És igual, està guapíssima. L'Anna i l'Àlex plenes de vida i felicitat. En Ramir
Hom i la Anna Maria Bagé han tingut una bona família. El Rami a Cris, la Iolanda i el tiet Ramir. La tieta Anna, la patriarca, al davant. Ha, ha, ha. El Ramira i Cris, el Rami Júnior i la tieta Cris. Aquí teniu l'Albert Einstein. Serà pels cabells i la mirada? La Iolanda i el Ramir han tingut un fill i una filla, la Cristina i l'Eitor. La família al complet i al mig, el Juanjo. La Cristina i el Juanjo tenen un fill i van anar a París per si en venia un germanet. Casament de l'Aitor i la Bego. L'Aitor i la Bego. Hi ha gana? Coita dels que guapos. Avis orgullosos. No veieu quin riu de bava? Ah, volia dir cava. L'Enzo, l'últim nino de la família, aquí en braços de la tieta Cristina. I ara en braços de la mare, la Bego. L'Enzo menja com un homenet. Els dos nens de casa jugant al parc infantil. Un àngel enmig dels seus dos grans amors, la Susana i la seva filla, Paula. Fills del Rami, de la Cris i de l'Àngel. Quanta joventut! La Cris hom, la Paula hom i la Susana. Pobre Àngel! Ah! La Paula amb els dos tiets, la Cris i el Ramira i Cris. Goita-te'ls, molt presumits, oi? La Clàudia i la Paula. Ei, germanets, que guapos! La Susana i l'Àngel. Per què ens treuen la llengua? Perquè són joves i guapos. Tres generacions, la mare, el fill i la neta. L'Àngel és un àngel i la Susana un altre àngel. Divertida, marxosa, intel·ligent, ho té tot. Què esperes, Àngel? A l'Àngel li ha tocat la rifa. Això és el Mas de l'Om, una masia molt petita i antiga que estan restaurant, mica en mica, i punts suspensius. Demano disculpes si ofès algú o algú no es troba prou representat. Només dir-vos que aquest vídeo s'ha fet amb el cor.